dinàmica i a la endogotàmica, o sigui, que sigui qüestió de que parlo de plantetes i les seves propietats. I tinc la sort d'haver anat al Mas de Barberans a formar part d'aquest grup, d'aquest camp de les plantes. I una mica volia parlar de com s'ha gestat aquest llibre, no? I la cosa va pues, de fa dos anys i escats, en què una primavera Arturo me proposa, com que jo més coneixo les plantes del territori, em proposa que una de les sessions de cant la farien fent una excursió. Com que les classes les fem al Mas de Barberans, aprofito per dir que aquestes classes estan obertes a tothom que vulgui aprendre a cantar. A veure si al final no cabré mal a la taula, però això seria una experiència molt fabulosa. Bueno, pues l'excursió se va fer al voltant del Mas de Barberans, una tarda assolejada molt bonica d'un mes de maig. En aquest moment és quan hi ha més quantitat de plantes al territori i vam tindre ocasió de veure moltes plantes interessants. Perquè són plantes amb propietats normalment medicinals o esotèriques o d'algun tipus. Vam fer l'excursió, anàvem veient les plantes, els explicaven els noms populars que tenien. Molta gent ja coneix les plantes i també té la seva currua de noms populars. Jo centrava una mica la cosa amb el nom científic i les propietats. Vam fer l'excursió, quan anàvem per la meitat, que passàvem per un mirador que hi ha sobre el mar molt bonic, Arturo, que jo penso que ja era una estratègia d'ell, va dir, bueno, ara farem la classe. I la classe consistia en fer-nos crear cobles de les plantes que ja havíem vist i aquestes cobles tenien que organitzar o que fer o crear amb el que havíem parlat sobre les plantes. Llavors, o sigui, com que havíem vist bastantes plantes, cada un, eren una veintena d'alumnes aquest dia, cada un se va repartir, va escollir una de les plantes i va començar a pensar. M'agradaria posar-vos uns quants exemples de lo que va passar aquest dia. Per exemple, tinc aquí la companya Carme, que va fer una jota sobre el margalló, i ella us cantarà la jota. Des que viví en los ibers que es gastaron margallos per cabassos i graneres no trobaràs res millor. Per cabassos i graneres no trobaràs res millor. Poder-se casar i al cap de 4 mesos un bon nòvio va trobar. Què seria de la jota sense el toc picarriós? I tenim un especialista. Tenim un especialista que està aquí, o sigui, el tenim aquí a la dreta, que és l'Àngel. Lo deixo. Que li cantarà l'Aloe. Què puc dir jo de l'aloe, que té moltes propietats? Va molt bé per a cremades, o si tens els ous inflats. Va molt bé per a cremades, o si tens els ous inflats. I no sé si cantar-lo seria, cantarem més, o sigui, continuarem cantant, però encara ens queda un exemple del que va passar aquesta tarda, que va ser Guadalupe, on la tenim, la Guadalupe. Torna a sortir a mi, agafa una altra vegada el micro i canta-nos el dels aranyons que vas crear aquell dia. A l'aranyoner. Més que l'arbre de la ciència, m'estimo l'aranyoner, del seu fruit lo patxaran, del seu peu un dolç brunet, del seu fruit lo patxaran.
Bueno, no sé si aneu agafant una mica com se va gestar el llibre. A la baixada cap al mas, anaven... Ai, és veritat, és veritat. Quan em quedava del mestre. Ai. Ja vaig dir, vull anar massa ràpid. El mestre ho vam fer treballar també. Em vam dir, si ens fas treballar a nosaltres, tu també has de crear una jota. I també la va crear. Sí. Perdó. Me va posar una llei molt difícil perquè era la realitat de les plantes que feien bellota i en aquell moment estava una mica desprevingut. I vaig cantar al Coscoll i a la Carrasca. Lo Coscoll i la Carrasca són plantes que hacen bellota i lo canto en castellà. Menudo és ell. Bueno, total, que anaven ja cap al poble parlant una mica de lo rica que havia sigut l'experiència de crear coses de plantes, però ens havien quedat moltes plantes perquè veien que, bueno, que havíem vist moltes que no, a les que no havíem pogut cantar. I vam dir, bueno, pues continuarem fent sessions dedicades a crear cobles de plantes. De esa forma, pues, bueno, yo si vaig facilitar un llistat d'un centenar de plantes del territori que són corrents, que tenen noms populars, que tenen usos medicinals o etnobotànics, i en cada sessió agafàvem tres o quatre plantes i la gent creava jotes d'aquestes tres o quatre. I, bueno, i així pues, vam arribar a tindre quasi un miler de cobles o jotes creades. I llavors, o sea, vam dir, bueno, i ara què fem amb aquest material? Pensem que dona per algú, pues podríem fer un llibre, no sé de qui va ser la idea, també del profe, bueno, no? Abans d'explicar-vos les parts del llibre, que us comentarà la doctora Maria, i jo us dic que els cants de les plantes estan fets sempre en quartetes heptasil·làbiques, quatre versos de set síl·labes que tenen una rima. És el que nosaltres fem en les nostres tradicionals i jotes a les Terres de l'Ebre, però que també es poden cantar com a cants d'era. El que he cantat abans jo de la bellota i la jota era un cant d'era, a l'estil d'Eduardo Saborido. També es poden cantar com a obades, es poden cantar com a dècimes, hi ha diverses combinacions que totes apareixen al llibre. Ara, com a interludi musical, farem unes quantes jotes, joteros i joteres. Bueno, jo faré una jota romàntica i la cantaré a l'estiu de la Perdigueta o Valenciana, que diuen. De tantes flors com he vist, si m'agrada l'Azucena i tu com m'agrades tant, te'n regalo una dotzena. Molt bé, bona tarda. Jo cantaré en l'època que estem, molt nerviosos, molt eufòrics. Cantaré amb una planta que és una remeiera per baixar els nervis. Que diu... Si tens un atac de nervis o t'ha pujat la tensió, busca fulles d'espinal i fes-te una infusió. Busca fulles d'espinal i fes-te una infusió.
Tot i troquem massa, però bé, podríem cantar capella, però ho farem per una mica. Me son cosines germanes, la menta i l'herba sana, també el cuscús i el tatsiqui, i es poden veure en tisana. També el cuscús i el tatsiqui, i es poden veure en tisana. Perdoneu un moment, que l'edat no perdona. Bé, també es poden cantar les plantes vulgars i presents a tot arreu, com per exemple l'heura. Intentaré fer-ho a la manera del cant a l'heura. Terra pesa'm, dits menuts, a pedres, arbres i roques, heura que tot l'any ets verda, adornes parets i soques, i vius una pila d'anys, perquè mos sorprens a poques. Jo cantaré a la Figuera, està a la pàgina 48, si algú la vol cantar també, i és el meu llibre, pàgina 48. I a l'estiu del Teixidor. Només n'hi ha una figa que te doni a tu gustet, la figa de la Figuera, que jo tinc al meu hortet, la figa de la Figuera, que jo tinc al meu hortet. Val, jo en aquest cas cantaré un arbre. Cantaré un arbre del port, que és l'auró, i el cantaré a l'estil de Perot. Val? Hi ha un arbre que es diu auró, a les muntanyes del port, i fa fulles molt boniques. Les pinten de tots colors, no hi ha cap millor passeig. Quan arriba la tardor, una mica fluixa, a veure. A la Pauma i estil Teixidor. És punxenca com la rosa, per això m'agrada a mi. Ai, ah, sí? Sí. És punxenca com la rosa, per això els animalets busquen refugi la Pauma per amagar els seus fillets. Busquen refugi la Pauma per amagar els seus fillets. Jo també cantaré els arbres. Canto els arbres tan antics, tresors del nostre Montsià, los castanyers de l'Astor, les carrasques del Burgà i els roures del Pla de Gaià, que són dignes d'admirar. I no seguim, perquè si no, no soparíem. Perquè jo no soc d'aquí, jo soc de Barcelona i suposo que se'm mandarà a parlar. Ens vam animar tant, fent jotes, que va arribar un moment en què en teníem 1.200. O sigui, clar, 1.200, quan vam anar a veure l'editor de la Cossetània, que també fan coses de literatura popular, vam dir, home, potser són masses 1.200. Farem un llibre més menys. Però vam tenir molta sort, perquè ha estat un llibre que és bonic, francament. Què hi trobareu? Doncs hi trobareu que comença com comencen tants llibres,
un pròleg del senyor alcalde de Barberà, aquí saludem que està aquí present amb nosaltres. Una... podria ser d'una altra manera en aquest país, tot és culpa d'un sant. De qui? De Sant Antoni. Perquè es va recuperar la tradició dels versos satírics que expliquen com ha passat l'any en la festa de Sant Antoni i a partir d'aquí es va començar a complicar la cosa i ja fa 9 anys que existeix el taller de cant popular. Després, Arturo explica una mica de què baixa la música popular, què són, què vol dir heptasilàbic, 7 síl·labes fins a l'última tònica, etc, etc. Salva fa un altre text explicant de què van les plantes, quines hem triat, per què les hem triat, com no. I un servidor fa un tercer text explicant una mica els criteris que s'han seguit per fer la transcripció. Perquè no és el mateix el toc del llenguatge que hi ha en la literatura popular que si un regidor ha de fer un discurs o un president ha d'explicar quin és l'estat de la natura. Després, alguna planta pobreta hi havia que no hi havia manera que sortissin jotes, però és igual, en Panyent també van sortir. La inspiració que ens agafin treballant, que llavors és molt més fecunda. I finalment ja vam tenir el 88 i després, veiem, la bona educació diu que també s'han de donar les gràcies. Gràcies al Mas, que ens ha acollit, gràcies al museu, que... i diu, ara ho farem més difícil. Ai, què faran? I ho farem dècimes. I una dècima què és? Doncs el mateix, però de 10 versos. 10 versos heptasil·làbics, 4 per un cantó, 2 d'enllaç i 4 més. Us atreviu? Sí, però clar que és... El fracàs és pels que no s'atreveixen. I em van sortir algunes molt boniques de dècimes. Després ja en cantarem. Cancel·la i dècimes. No us lliurareu de totes les mostres de l'estil. I després, i finalment, un llibre que parla de cançons és com les hi fiquem. Ara ja no es fan CDs enganxats als llibres. Sempre es trenquen, o es desenganxen, o queden sols, o no quadren, o falten llibres o falten CDs. Doncs vam ser una miqueta més modernets. I en aquesta pàgina trobareu que hi ha un codi QR que us portarà al web del museu on hi ha allotjades 12 cançons. Quines 12 cançons? Vam procurar que hi hagués una mica de tot, una mica d'estils variats. Per cantar la Jota Masovera ens va acompanyar la banda, gentilesa de l'Ajuntament de Mas de Barberans, i es poden sentir aquestes peces. I a més, qui no tingui el codi QR al telèfon, us asseguro que hi ha l'adreça. No ho podeu llegir des d'on esteu, però l'adreça hi és, eh? Continuant en una mostra dels cants, primer hem escoltat unes jotes, ara escoltarem uns cants d'era. El cant d'era, la manera que tenim aquí a les Terres de l'Ebre, la manera més popular del cant de treball, cant de batre, cant de segar, cant de llaurar, que li diem cant d'era, per exemple, els que va recollir Joan Moreira, el seu llibre del folclore, els ho dia així, perquè se cantaven a les eres de l'arròs. Hi ha molts d'estils. N'escoltareu uns quants dels seus artistes. Bé, els creadors dels cants, que aquí la gràcia és que qui ha fet els versos s'ha atrevit a cantar-los. Qui vol començar? Tots. Bé, jo, com ha dit l'Arturo, faré un cant d'era i ja està feta, home graner. A veure què surt. Del fruit de roig del magraner jo us voldria explicar que en sucre i la llima és molt bo per menjar. Gràcies.
Candera i canto a la Borranya. Agafaré del meu ninguno les
Les herbetes de Sant Joan són màgiques de debò. Pots trobar sàlvia o verbena, ruda o flors de perico, unes rametes d'espígol i un pessiguet de timó.